nom és Gabriela Sierra. El nostre projecte s'anomena La Lliure. Consisteix en un espai comercial i social. Volem obrir el primer supermercat zero residus de Barcelona. Es tracta d'un model innovador de negoci perquè posem en el centre les persones i el seu benestar i creixement i on els valors i l'ètica sempre estan per sobre de l'ànim de lucre. Nosaltres volem oferir eines a les persones per tal que puguin ser autosuficients i empoderar-les i per tant els nostres tallers van en aquesta línia. La idea és fer un espai integral on tu puguis trobar tot el que necessitis per a la teva vida diària, per una vida saludable però cosmopolita i alhora puguis obtenir aquestes eines per portar una vida zero residus d'una forma fàcil. I és una bona opció oferir un espai on tu puguis obtenir tot el que necessites sense plàstic, obtenir els productes a granels, les matèries primeres i a més oferir aquests tallers. El workshop Precious Plàstic és un taller on tu pots venir amb els teus plàstics reciclats de casa i els pots transformar en un nou objecte. Això és mitjançant unes màquines del Dave Hackens. Tu poses el plàstic, es tritura, es fon i amb l'ajuda de la màquina 3D pots crear nous objectes i d'aquesta forma recuperes el valor d'un material que estava destinat a ser un residu i obtens un nou producte. Per nosaltres el residu zero va molt més enllà del rebuig del plàstic i del reciclatge. Per nosaltres és com una alliberació perquè et permet redefinir les teves necessitats i descobrir què és el que necessites realment a la vida.